Aquests són els pecats que vostès estan cada dia portant a terme. Aquesta és la trama dels peatges, aquesta és la raó per la qual vostès no paguen les seves hipoteques, però obliguen els catalans i les catalanes a pagar la hipoteca dels peatges desenes de vegades al nostre país. Li dic ben clar, senyors de Convergència i Unió, no ens fan por les seves multes. Les seves multes no ens fan cap por. Vostès em van enviar aquest requeriment a casa meva per no pagar un peatge. Vostès em volen multar, com volen multar a milers de ciutadans del nostre país per no pagar un peatge. I no ens fan cap por. Miri quina és la por que ens fan les multes que vostès ens envien, senyors de Convergència i Unió. Aquesta és la por que ens fan les seves multes. Per tant, deixin vostès ja d'amenaçar, d'intimidar i de coaccionar la ciutadania, posin-se al costat del poble de Catalunya i acabin d'una vegada per totes amb l'abús sistemàtic que representa, l'espoli sistemàtic que representa els peatges al nostre país. Faci-ho a favor de Catalunya i no en contra de Catalunya. És la seva responsabilitat.